serà un projecte viu i que s'anirà adaptant a les propostes que des d'aquest punt de vista més comunitari es vagin fent. Per tant, és una bona notícia, recuperem l'Arnau, ho fem amb una visió de futur, amb aquesta triple dimensió de memòria, d'arts escèniques i de gestió comunitària. Quan parlem d'Arnau i estem dient que des de ja mateix, és a dir, aquest any, no? a, a aquest grup impulsor pugui desenvolupar accions o bé relacionades amb les arts escèniques o bé relacionades amb, amb el treball comunitari o tots dos, no? o d'accions de, de recuperació i difusió de la memòria del paral·lel fent servir això, diferents infraestructures i equipaments culturals municipals que tenim, fent servir també l'espai públic, però començar a fer que aquest projecte del que ha esdevenit el Teatre Arnau sigui ja una realitat de forma itinerant fins que tingui casa.